Bon dia, sóc Antonio Collado, de Mitra Associació. Us presentem el nou Apropa't Online, les sessions formatives gratuïtes obertes a tota la ciutadania de Sant Boi. Teniu a la vostra disposició dos blocs de píndoles formatives. A continuació, us els presentem. Tant pel bloc d'iniciació com pel de nivell usuari, la web de referència és santboi.cat/apropa't. En entrar, feu clic a les píndoles tecnològiques de Sant Boi. Aquí teniu tota la informació. Per exemple, podreu veure els continguts dels dos blocs, el bloc d'iniciació i el bloc més avançat o de nivell usuari. Per al bloc d'iniciació, píndoles UALC, no cal inscripció, ja que es transmetran via YouTube. En aquesta mateixa web teniu l'entrada més a baix on posa retransmissió dels cursos. Només cal fer clic a la finestra corresponent el dia i l'hora. Per saber quin dia i hora és cadascuna de les píndoles, podeu fer clic a l'enllaç d'informació dels cursos. Ja us diem que totes les píndoles són els dimarts i dijous a partir del 27 d'abril en horari de 5 a 6 de la tarda. Pel segon bloc, de nivell usuari, és a dir, no per a principiants, es fa via inscripció, que també podeu trobar en aquesta mateixa pàgina, com podeu veure. En aquest cas, les retransmissions seran per la plataforma Meet i se us donaran instruccions abans de cada sessió. Aquí podeu veure la web on us podeu inscriure a cadascuna d'elles. Feu clic a on sol·liciteu-lo sense signatura electrònica i ompliu el formulari corresponent. Recordeu que podeu veure tota la informació en l'enllaç corresponent dins de la pàgina, on posa informació dels cursos. Teniu més informació a la web que surt a sota. També us passem l'enllaç perquè us inscriviu a les sessions que vulgueu del segon bloc. Us hi esperem!